Duero, soc mestra especialitzada en coeducació i també soc gestora de projectes socioculturals amb perspectiva feminista i de gènere. Quan parlem de coeducació, parlem d'un procés d'educació conscient que està adreçat a aconseguir el màxim desenvolupament de totes les persones, independentment del seu gènere i de la resta de diferències interpersonals. I per a allò partim d'un dels principis fonamentals per a la convivència democràtica, que és el principi d'igualtat. Des d'aquest context coeducatiu, enguany farem 3 activitats. La primera es diu Coeducar a casa i és una xerrada on ens aproximarem al concepte de desenvolupament. Què és desenvolupament? És aprenentatge, és maduresa, és creixement, és complexitat d'estructures, adquisició de capacitats o potser és tot plegat, no? Farem això des d'una perspectiva de gènere. La segona activitat és una altra xerrada molt dinamitzada i amb materials que jo porte, que es diu Conte contat en igualtat i que consisteix en aprendre a desenvolupar, a organitzar itineraris de lectura en qualitat. En qualitat tant pel que fa als elements, allò que entenem per bona literatura, però també pel que fa a tots aquests missatges, estereotips, prejudicis i discriminacions que es poden desprendre molt sovint d'aquestes històries que estan adreçades a les xiquetes i als xiquets. Per què? Perquè formen part d'una cultura que venim arrossegant i que estem en procés de canviar-la. Per últim, enguany tenim una novetat, que és una activitat per a compartir mamàs, papàs i xiquets i xiquetes, que es diu Menstruació, i que el que farem és aproximar-nos a aquest procés que és natural i biològic de totes les dones, de tots els cossos femenins, des d'una perspectiva tant fisiològica com psicosocial, perquè com tot el que ens passa a les persones, doncs ho vivim tant en el nostre cos com a un nivell més cultural. I de pas, afrontarem tots aquests tabús, tots aquests prejudicis que n'hi ha respecte de la regla, la sang, les compresses i totes aquestes coses que formen part de la nostra vida, que són completament naturals i que no tenen per què assustar-nos.